Hola! Què, heu descobert algun patró interessant en fer les multiplicacions? Efectivament! En tots els casos, la multiplicació dels nombres de les caselles vermelles donava el mateix que la dels nombres de les verdes. Vegem un exemple. Si col·loquem la màscara en aquesta posició, tenim... Els dos en les vermelles són 4 vegades 7 i 5 vegades 8, és a dir, 28 i 40. Per tant, 28 vegades 40 són 1.120. Els dos en les verdes són 4 vegades 8 i 5 vegades 7, és a dir, 32 i 35. I 32 vegades 35, de nou, són 1.120. Atureu el vídeo i comproveu que per cada posició de la màscara, la multiplicació dels nombres de les caselles vermelles us ha donat el mateix resultat que la multiplicació dels nombres de les caselles verdes. Fixeu-vos que quan fem 4 per 7 per 5 per 8 i 4 per 8 per 5 per 7, multipliquem els mateixos nombres, però en un ordre diferent. Per tant, té sentit que el resultat sigui el mateix. Molt bé! Què us sembla si ara fem servir una màscara quadrada més gran? Utilitzarem aquesta, de 9 caselles i 3 colors. Fem com abans. Col·loquem-la sobre les caselles de la graella i multipliquem els valors corresponents a les caselles del mateix color. De nou, proveu de posar la màscara en diverses posicions de la graella i analitzeu si, aquest cop, també hi trobeu alguna regularitat. Us proposem fer les multiplicacions dels nombres de les caselles blaves amb llapis i paper i, a partir d'aquí, comprovar-ho amb la calculadora. La resta de multiplicacions les podeu fer, si voleu, directament amb la calculadora. Al proper vídeo en parlem. A reveure!